La segona interpel·lació sobre la precarietat laboral en el sector públic, presentada pel subgrup parlamentari de la candidatura d'Unitat Popular, Crida Constituent. Per exposar-la té la paraula el diputat senyor Vidal Aragonés. Bona tarda. En primer lloc, ens hauríem de preguntar quina és la significació del sector públic. El sector públic són bombers, són metgesses, són mestres, són professores, són educadores, són treballadors i treballadores que ens presten els serveis públics. Per cert, sobretot, treballadores. I estem fent referència a dones treballadores. El sector públic és la peça clau perquè tinguem una societat més justa o una societat permanentment en desigualtat. El sector públic pot ser el darrer dic de contenció del patriarcat o, pel contrari, pot ser, quan hi ha un desmantellament del sector públic, com s'expressa d'una manera més intensiva la doble explotació per la dona, en tant que dona i en tant que treballadora. I el sector públic hauria de ser punta de llança de les polítiques que reactiven l'economia i d'unes polítiques ecologistes o, pel contrari, si no fem res, mantenir el que és la situació d'emergència climàtica. Dit això, quines són les expressions de la precarietat laboral al sector públic? Podríem parlar d'algunes comunes amb el sector privat, però hem de parlar de quatre, essencialment. Manca d'estabilitat, manca de recursos suficients pel desenvolupament de les seves finalitats, ja siguin recursos materials o recursos humans, insuficiència en l'acció de prevenció de riscos laborals i pèrdua de drets. Si comencem per aquesta darrera, la que és pèrdua de drets, mirin, una repassada molt ràpida que ens estimem més llegir i que ens agradaria no tornar a recordar. Reducció mitjana del 5% del sou dels funcionaris i ajust de convenis i concerts sobre l'ensenyament i la sanitat. Reducció de la jornada de retribució d'un 15% pels funcionaris interins. Reducció de paga extra del 2012. Reducció de l'equivalent a una paga extraordinària en els exercicis 2013 i 2014. Suspensió temporal del Fons d'Acció Social, suspensió temporal del sistema d'ajust al SAPAT, suspensió temporal de les aportacions als plans de pensions, suspensió temporal de l'abonament del complement de productivitat, paralització de les ofertes d'ocupació pública, suspensió de l'execució de les ofertes públiques aprovades no convocades, supressió de les millores d'incapacitat temporal, modificació de la bonificació de les cotitzacions al 100% durant el primer any de reducció de la jornada per cura de fills o de filles, supressió dels dies addicionals de vacances i permisos d'antiguitat, limitació de la possibilitat de continuar treballant més enllà de l'edat ordinària de jubilació, supressió de les subvencions a alliberaments sindicals relatiu al crèdit horari sindical. Aquesta és la realitat, un total de 15 grans mesures que han patit el conjunt de treballadors i treballadores del sector públic en els darrers 9 anys. Per cert, senyor conseller, hi ha qui diu que hi ha masses treballadors i treballadores públiques. El que ha suposat d'una manera passiva també la no actuació ha estat el minvar el número total de treballadors i treballadores públiques, que a dia d'avui ho tenim amb un 5,19% del total dels ocupats del país. A vostè què li sembla? Segueix aquestes lògiques perverses del neoliberalisme que diu que encara s'ha de primar més el sector públic en quant als seus treballadors i treballadores o té una altra opinió? També hem d'expressar que, evidentment, hi ha hagut recuperacions de bona part d'aquests drets detallats. No seríem rigorosos si no ho diguéssim. Flexibilitat horària, incapacitat temporal, les hores sindicals, recuperació en bona mesura, no totes, de les pagues extraordinàries, però hem de dir fins i tot que hi ha treballadors i treballadores que encara no han recuperat les seves retribucions de l'any 2010. Ens referim, per exemple, a uns treballadors i treballadores que no són sector públic, però, o menys ho he dit, que no són treballadors públics, però que formen part del sector públic d'una manera indirecta. Aquells conveniats o concertats de la sanitat, senyor conseller, que van veure com el 2010 se'ls detreien un 5% de les retribucions i encara estan en aquesta realitat. Algú en aquest saló de plens s'imagina el que seria estar en una realitat retributiva inferior a la del 2010? Segon element fonamental per entendre la precarietat del sector públic, manca d'estabilitat. I no ens referirem a la múltiple fórmula de contractació temporal, sinó a una altra realitat sobre el personal laboral o funcionari que no tenen el seu lloc de treball estable encara que portin més de 3 anys com a personal de l'administració. I no ho tenen per un element molt simple, perquè l'administració pública o el sector públic, el poder públic, ha decidit no complir amb la seva obligació de treure les places perquè hi ha 3 anys i, per tant, així ho marca la normativa. No cal que ens expliquin les limitacions de l'Estat espanyol, que també les coneixem.
Alguna dada, el nivell d'interinitat a departaments i entitats autònomes de la Generalitat de Catalunya. Interinitat, al voltant del 45%. Alguna altra dada, de cossos superiors, 70% d'interinitat. Dades oficials de 31 de desembre del 2017. I miri, conseller, si anem a desgranar aquestes dades d'interins, trobarien 37.000 interins, dones més de 27.000, homes 10.000. Per tant, la interinitat que triplica en el supòsit de les dones als homes. Precarietat i patriarcat sempre van de la mà. Necessitem, per tant, convocatòries que donin resposta a aquests treballadors i treballadores que porten més de 3 anys fent feines estructurals a l'administració pública. I si no, senyor conseller, ens ha de dir com faran vostès compliment d'aquesta petició que fins i tot els hi venen d'institucions de la Unió Europea, en les quals nosaltres no confiem, però que els diuen que s'ha de rebaixar a un 8% la temporalitat al sector públic. Per cert, hi ha una majoria de sectors que els venen demanant que hi hagi una convocatòria de places i algun sector concret que li demanaven una forma expressa, que és el de les treballadores socials. S'ha suspès la convocatòria, era l'únic sector que no li demanaven aquella forma. Tenim clar que segurament el senyor conseller tindrà un coneixement absolut de com puntua ara el certificat APTIC, aquell que permet reconèixer competències tecnològiques, però ens agradaria saber què coneix d'aquesta convocatòria. Ens podrà explicar què passa i què passarà en relació a la mateixa. I també volem insistir, perquè a aquest subgrup li preocupa, sobre els processos d'estabilització del sector públic. 4.000 diputades van fer una esmena en una moció sobre precarietat laboral per facilitar l'aplicació de l'article 61.6 de l'EBEP i, per tant, convocatòries específiques per a aquells treballadors i treballadores amb més antiguitat al sector públic i de més edat. Ens van trobar la sorpresa que una de les màximes responsables del seu departament a la MEPAC va manifestar que allò era anticonstitucional. Vostè, senyor conseller, també es converteix en president del Tribunal Constitucional i avança allà el que és anticonstitucional o té un altre criteri? Després d'això va dir que demanaria un informe al Gabinet Jurídic Central de la Generalitat de Catalunya. Tercer gran bloc de precarietat que no volem oblidar. La prevenció de riscos laborals, que hauria de ser suficient i global. Una curiositat redundant. Vostès van crear fa 20 anys un cos de prevencionistes i la meitat d'aquest cos és interí, és temporal. És curiós que aquells i aquelles que han de vetllar per la prevenció de riscos laborals també estiguin en una situació de precarietat. Tenen vostè dues modalitats externalitzades. Aquest serà o continuaria sent el seu model. I respecte a les auditories de prevenció, ens diuen les representants dels treballadors i les treballadores que s'han fet 2 en 20 anys. Nosaltres volem creure que hi ha alguna dada que no és del tot correcta. Si no, li demanem al senyor conseller que ens confirmi si això ha estat així, que en 20 anys únicament s'han fet 2 auditories de prevenció. I per últim, i no ens donarà temps en quant al que és el quart factor de la precarietat laboral al sector públic, la manca de recursos, a referir-nos amb tota la extensió. Però sí que volíem fer alguna referència de subsectors. Manca de mitjans materials i humans, ensenyament no universitari, els hi venim demanant que recuperin o un retorn a les hores lectives d'abans de les retallades, que augmentin les plantilles de suport als centres, a la sanitat, que millorin l'estabilitat de la contractació i que facin més contractació. Els hi diuen fins i tot, i nosaltres coneixem, que van subscriure un acord amb els representants i les representants dels treballadors, però al mateix acord els estan dient que és insuficient. I nosaltres els hi diem, ens han de mantenir en realitats com la que ens informa el comitè d'empresa de l'Hospital Moisés Broggi, que les urgències estan absurdament col·lapsades. Transport sanitari, SEM, els van fer una moció específica al respecte, donaran compliment a aquesta moció, faran efectiu el conveni col·lectiu del SEM. També, per una altra banda, bombers o bomberes, ni amb la promoció de 150 és suficient, senyor conseller, i vostè coneix perfectament, o hauria de conèixer, que tenim un material operatiu necessari que es troba vell, caducat o espatllat. Treballadors i treballadores de la DGAIA, que els venen denunciant unes condicions en les quals la temporalitat és la norma i periodicitat en la seva feina. O en les mateixes circumstàncies, els treballadors i les treballadores de la justícia juvenil i dels centres penitenciaris. També li volem fer una altra pregunta, senyor conseller. Relació indirecta però responsabilitat de l'administració en sentit ampli sobre els subcontractats de la mateixa. El vicepresident del govern ve anunciant cada setmana en un programa de televisió diferent o de ràdio que posa damunt de la taula un salari mínim de referència, salari mínim, s'entén, interprofessional per la negociació col·lectiva de referència. Ens pot garantir vostè que el mateix salari mínim el garantirà
per tots els subcontractats i subcontractades de l'administració pública, seria un exercici simplement de coherència. Allò que els diuen a les empreses privades i als sindicats que han de fer efectiu, que vostès ho facin quan tenen la condició d'ocupador i d'ocuparoda. I per acabar, senyor conseller, una reflexió molt més global perquè vegi la importància que nosaltres li direm al conjunt del sector públic i la seva significació. No construirem, serà impossible que hi hagi una república si no tenim un sector públic potent. La sobirania passa per gestionar directament els nostres recursos, però tampoc construirem república si no donem uns serveis de qualitat al conjunt de les classes populars. Gràcies, diputat.